When it comes to home insurance, Geico works for you. And since I'm the Geico Gecko, I work for you too. Hey, Gecko, can you sing my son a lullaby? You got it, Doug. Rock-a-bye, baby, in the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bell breaks, don't worry at all, because Geico did all the home insurance shopping for your dad and your mum and found the right coverage for you all. Nice work, G. Not like a light. Let Geico work for you. Get more with Geico. Hola, què tal? Com esteu? Aquí Laura Clement de la Clement Cultura i ara anem a parlar a la secció I Love Life de recomanacions, com sempre, no, que donem per la tornada de feina, que cada cop més la tornada de feina s'allarga més, perquè hi ha moltíssima gent que fa vacances a la tardor, o al final de l'estiu o a la tardor. Llavors, és com recomanacions de tornar a la feina. Com l'esteu visquent també? Com l'estem visquent la tornada a la feina? Mira, el Roger també em podrà dir. Com has viscut tu el tornar a feina? Bueno, costa una mica, però... Sí, costa. Però bueno, he tingut un pont llarg. Sí, t'ha anat molt bé. M'ha anat bé, sí. per desconnectar una mica. Sí, tot sempre van bé els dies de festa o els ponts. I el Jordi, que t'has anat a vacances i la tornes. Sí, ara torno, que segurament que me gustarà molt. Sí. I jo sempre quan torno i em falta 2 dies, quan em queden 2 dies per començar a treballar, ja el dia abans i el dia que començo a treballar em vaig a ficar dormo d'hora. Te vas a dormir d'hora? Però sí. El dia abans i per el dia de començar, perquè si no és que és impossible. Sí. Impossible. És molt dur, sí. Jo que no sóc així, que cal matar-me a mi perquè anar a dormir una mica aviat, el que faig és intentar almenys no passar-me de les 12 i així, si m'haig de llevar a les 6 o a les 7 del matí, doncs almenys ho porto millor i després intentar trobar espais de meditació, com sempre dic jo, enmig o de relaxar-me i llavors així recarrego piles. Els docents, la gent docent, hem tornat, que ens fan tornar molt en plan intens, a lo bèstia, allò fort, no? Llavors, què recomano sobretot a companys i companyes docents? Sobretot, no us portem moltíssima feina a casa. Algun dia ens hem de portar feina a casa, però també intentem trobar espais on no fem... Aquest cap de setmana jo estic desconnectant, així de clar. Llavors, la setmana vinent ve una setmana molt dura, que són 5 dies per nosaltres, que de moment no hem tingut 5 dies seguits. Perquè he tingut 5 dies seguits sense nens i nenes, però no han tingut 5 dies seguits, com tinc una setmana vinent, amb les criatures i amb l'escola on fire, no? I llavors jo recomano sobretot que trobeu els vostres moments per descarregar, per desconnectar, les pauses, aprofitem-les bé. No parleu tota l'estona de feina, si us plau, desconnecteu, perquè això passa molt a la gent docent, que no desconnecten de parlar de la feina en els moments de pausa. Sobretot és moment de desconnectar, no? Sobretot les pauses és moment de desconnectar de la feina, en qualsevol feina, I llavors, Richie, tu tornes. Què és el que faràs? Alguna cosa que vols fer per recarregar-te? Sí. Jo torno i el que faré és intentar descansar, activar les alarmes per estar conscient de m'haig de llevar, haig de ser puntual i tot això. Exacte. Sí, una manera també d'acostumar-nos a matinar és que si, per exemple, tens una feina intermitent, que cada cop hi ha més gent que té feines intermitents i que no tenen tots els dies, com és el cas del Richie també, és que us lleveu més o menys a la mateixa hora tots els dies. I si aquell dia no heu de treballar, doncs podeu descansar una mica més durant el dia, però sobretot si us lleveu sempre a la mateixa hora durant tota la setmana, costa menys de matinar també. Això també ajuda més. Tenir una regularitat ajuda molt. Això sempre. Sí. I al cap de setmana intenteu desconnectar una miqueta i no pensar que us heu de llevar a la mateixa hora. Intenteu, si es podeu llevar una mica més tard, no passa res. El cos s'acostuma a tenir setmana i després cap de setmana. Per molt que diguin mestres orientals, etc. A vegades també ens fustiguem tenint que tenir sempre el mateix horari i, clar, si volem sortir una mica per la nit o volem fer una cosa diferent, no la fem. Persones que treballeu molt, sobretot, desconnectar va bé a tothom, i trencar rutines, i això també és bo, és saludable. O sigui, és tan bo tenir una rutina com trencar-la.
Llavors és bo també fer coses diferents, fer coses sempre creatives, diferents, divertides, gaudir del temps lliure. Tot això és molt saludable per tornar també amb forces. Els moments de lleure, gaudir-los bé. Vale? És molt important. I una cosa que recomano molt a la tornada, una nova afició. Vinga, a veure, una nova afició o noves rutines, no? Per exemple, al Roger que l'agradava dibuixar. Volies incorporar novetats, no? Volies tornar a dibuixar... Sí, volia tornar a dibuixar i tal, sí, ara con l'ordinador i tal. Molt bé. No sé si sent des d'aquí. Sí, tornar a dibuixar digital, molt bé. Perquè ell dibuixa molt a mà. Sí, perquè em vaig avorrir de digital i, bueno, però ara ja tinc ganes. Richie, tu què volies fer? No, jo vull tornar a escriure, que fa dies que no m'hi poso. Vale, també. Jo també comparteixo amb el Richie, jo el que vull és escriure molt aquesta temporada. I en Jordi, el teu projecte, no? El meu projecte, potenciar molt més el dibuix, que va dibuixant, però clar, també com que a mi, jo el que també vull afegir és el tema del conte, que sí, que no la tinc abandonada, però jugar amb el conte i amb el dibuix com dues incorporacions i alimentar-lo. I juntar-ho, no? Sí. Molt bé, molt bé. Sí, sí. I també jo vull aprendre noves llengües, que això va molt bé pel cervell, incorporar noves llengües i aprendre, com vull estar amb el coreà i amb el japonès, i una miqueta el rus, perquè em vaig trobar la directora d'una escola russa que jo conec, que és molt simpàtica, la Natàlia, Privet, Natàlia, i llavors li vaig recordar, vale, jo vull seguir amb el rus, sí, vinga, m'haig de posar una mica. A mi em dona igual que estigui passant a Rússia. Rússia és un país que sempre jo he estimat perquè la cultura, la literatura i la música i el cinema rus són meravellosos. I per això és que aprenc rus, no aprenc rus per una altra cosa. És una llengua crasídia, una llengua preciosa. I el coreà i el japonès, lògicament, perquè m'agrada molt l'anime, perquè m'agrada molt el cinema coreà, m'agrada molt el cinema japonès, m'agrada moltíssim les cultures japonesa i coreana i la gent d'allà i també... I el menjar. I el menjar, ja sabeu que m'agrada molt també. La gastronomia, i a més que jo he tingut una amiga a la infantesa molts anys, la Sumi, i Alberto, que conec des que va néixer, Alberto, que és un gran actor, que el podeu veure a diverses pel·lis, Alberto Joc, petonets, Sumi, petons, que llavors la cultura coreana la tinc molt ficada dintre de la meva ànima i la cultura japonesa també, i llavors és com que aprendre nous idiomes, noves llengües també va molt bé quan es vincula amb altres coses. És com una motivació més. I sobretot seguir corregint coses molt xules, traduir, també us convido a que m'envieu coses a traducció perquè també m'agrada molt. I llavors que convido la gent, sobretot feu nous hobbies, enceteu nous hobbies, projectes que teniu amagats o que teniu en el calaix, rescateu-los i sobretot renoveu les vostres rutines dintre del lleure, que dintre del lleure a vegades ens lliguem massa a rutines. Llavors, allibereu coses, solteu més i gaudiu més del temps de lleure, que és molt important, per portar molt millor la tornada a la feina, la tornada a la rutina. Vale? I sobretot també feu molt exercici, ja sabeu que sempre us ho dic, fem molt exercici, sobretot a partir de certa edat és molt important, però sobretot des de molt joves per adquirir uns hàbits que duraran fins que ens acabem la nostra vida d'una manera molt saludable i després també dormir bé. Ja sabeu que sempre és molt important, que jo no soc la primera que m'ho haig d'aplicar, cada vegada no dormo tan bé com vull dormir, m'hi aplico, però de vegades perquè tenim moltes preocupacions o moltes coses al cap ens costa, no? Sobretot la meditació ens ajuda molt i també bona lectura, bons hàbits de fer abans de dormir, perquè ens podem anar baixant la llumeta, no?, que tenim al cervell, anar apagant les llumetes abans d'anar a dormir, va molt bé, una hora i mitja abans, agafar bons hàbits. I també sempre tenir un període de temps des que ens llevem fins que sortim de casa, perquè no anem corrents i anem massa apretats de temps. Vale? Fins ben aviat, oients, seguirem a les recomanacions. Us estimem molt. Laura Clemente, la Clen Cultura, I Love Life, amb en Jordi Sevillano. Ricard Vidal. I Roger Vidal. Adéu. Vagi molt bé, adéu. Els escoltareu per Radio Estafrancs i en moments. Com sempre, que en alguns moments no ho he dit, a tots els podcasts i després també ben aviat a Ona de Sants i als nostres canals de podcast. Adéu. Vagi bé. Adéu.